Vaig tenir el desig irresistible d'agafar durant un moment la mà que Jeffrey Aspar n'havia premut. Va ser un dels poetes més brillants de la seva època. La seva mort prematura va ser l'única taca negra de la seva vida. El senyor Edward Sullivan, per la senyoreta Bordero. M'encantaria poder allotjar-me aquí. Jo no puc decidir res, ha de parlar amb la meva tia. El seu interès per certs papers s'ha convertit en una idea obsessiva. No intenti guanyar-me amb compliments. Vaig estar ben servida en aquest aspecte. Digui-m'ho, com poden viure sense gens d'aire, sense moviment? Per què ens vol conèixer? Ella no acceptaria diners per una cosa tan valuosa. La duplicitat és la meva única via. No tinc ni idea del que té. Guarda les seves coses amb clau. La seva tia sempre l'ha retingut? Té una vida molt més fàcil que no pas jo quan tenia la seva edat. Però quins papers de valor poden tenir elles? Que puguin contenir records punyents. No crec pas que siguin punyents en aquest sentit. Vol trobar? La veritat. O potser m'espia. Vigili molt, amic meu, perquè jo també l'observo. Em considera un dimoni? Com diu la seva tia? Jo diria que vol els papers amb tota l'ànima. Li sembla que és correcte remoure el passat? Li donaria absolutament tot. La veritat pertany tan sols a Déu.